Nadal i estic content. Jo sóc en Jordi, a l'obra, i s'ha de venir a veure perquè és una obra que no la trobareu a cap més teatre, no d'Osona, de Catalunya. Fem poble, també. Un poble petit. També convé que els seus habitants fem grup, portem marxa. Les ganes i els sopars amb els amics m'aporten... Hola, jo soc el mossèn d'Orís, ja fa anys que soc el mossèn d'Orís. I aquest dissabte heu de venir, sobretot per col·laborar amb la Marató de TV3. Fem aquesta obra per aviam si recaptem forces diners. A més, a part d'això, ho passarem bé. Hola, soc la Roser Sadurní i soc d'aquí Orís i fem una obra de teatre dissabte que va per recaudar fons per la Marató i bueno, doncs ens agradaria molt que vinguéssiu a veure l'obra que va una mica de tot, una mica del Nadal, del consumisme i també unes miques de pastorets. Esperem que vingueu, val 5 euros l'entrada i podeu anar a buscar els tiquets a l'Ajuntament. Hola, soc en Pep de la Font. Per què heu de venir dissabte, al vespre? Doncs, bueno, per intentar passar-vos-ho bé, primer, tenint en compte que som un grup de poble, que la primera experiència del teatre l'hem tingut aquí a Orís i en plan molt familiar, o sigui que tampoc no som professionals ni de bon tros, però bueno, intentem passar-nos-ho bé, fer-ho passar bé a tothom i llavors, com és evident, tota la recaptació va a parar a la Marató, o sigui, seria una bona causa, o sigui, encara que ho fem malament, però la bona causa seria la Marató. Hola, soc la Maria i vinc aquí a fer l'obra de teatre per la Marató i espero que vingueu tots i estarem molt contents que ens vingueu a veure. Vale, adeu. És la idea i coneixem-me tan intens, no buidaré les hores tendres. El meu paper és el de Llucifer, gaire res més a dir, explicar una miqueta quins són els plans diabòlics de l'infern aquí a la Terra i la meva feina doncs, amb la meva companya, que ja ho veureu, els que vinguin ja veureu una miqueta de què va. Doncs jo sóc la Verge Maria dels grans pastorets que farem aquí a Orís i us convido a venir perquè us ho passareu teta. Aquest Nadal ja estic content. Jo sóc en Jeremies Vallvernis i el que venim a fer són els pastorets amb la meva pastora preferida. Jo sóc una pastora i res, només animar-vos a venir perquè a més serà una bona causa, que és per la Marató i segur que us ho passareu molt bé, perquè la gent que coneix en Pep de la Font ja sap com són els seus shows. Vinguen, animeu-vos! Ens ho passarem de collons tots plegats. Davant dels no sé què i confessions a cau d'orella. Hola, espero que vingueu aquí a veure l'obra del Xou de Mil Color. Jo faig el paper de Sant Josep. És una obra una mica divertida. Espero que vingueu i per una bona causa. Va, vinga, ànims i animeu-te. I coneixem-me tan intens, no buidaré les hores tendres. Aquest Nadal ja estic content. Hola, què tal? Aquí el nen Jesús. Bé, us espero tots el dissabte a les 9 aquí al local d'Orís. Per la Marató intentarem fer unes risses, uns riures aquí tots junts i a veure si ens ho passem la mar de bé. Vinga, fins dissabte! Hola, mira, jo em dic Teresa, però a l'obra sóc la mare d'en Jordi, no, la sogra d'en Jordi, perdó, i la mare de la Montse. És una obra molt divertida, ens ho passarem molt bé, tota la donació que recaptarem serà per la Marató i espero que vingui molta gent. Us ho passareu molt bé, gràcies. Trencar les ales i la cadència del meu temps diria que no m'atabala.
aquí és Nadal i estic content. Doncs convido a venir tothom, perquè això és per una causa benèfica, per la Marató de TV3, perquè a Orís som un poble collonut, mobilitzat, que ens agrada fer coses artístiques i tots aquí a disfrutar d'aquest espectacle que segur que no us defraudarà. M'aporten més que 10 Nadales, aquí és Nadal i estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions a cau d'orella.